Catalunya és la principal comunitat trasplantadora de teixits a l'Estat. Aquesta activitat va començar fa molts anys. De fet, el primer trasplantament de còrnia a l'Estat es va fer a Barcelona i és una activitat que es produeix diàriament a tots els quiròfans dels diferents hospitals del país. A més, disposem de l'únic banc multiteixits que a dia d'avui hi ha a l'estat espanyol, que està integrat a dins del banc de sang i teixits. Això què vol dir? Que som l'únic banc a l'estat que som capaços de transplantar tots els teixits que a dia d'avui es poden trasplantar. Parlem de trasplantament de còrnia, de pell, d'ossos, de vàlvules i d'ingerts vasculars. Això ens obliga a ser també capaços de poder generar el número suficient de teixits en els diferents hospitals. Fins ara aquesta activitat estava molt acotada als hospitals que generaven donants d'òrgans, però aquesta capacitat de generar donants d'òrgans no es pot reproduir a molts dels hospitals per les característiques que tenen els donants d'òrgans. És per això que el Banc de Sang i Teixits el que intenta cada dia és fer arribar aquesta activitat de donació, aquesta capacitat de poder oferir a les famílies la capacitat de donar a més centres del sistema públic i privat de Catalunya. És indispensable per fer aquesta activitat la col·laboració dels diferents especialistes, dels coordinadors de trasplantament que tenim als hospitals. De fet, amb l'ELI col·laborem dia a dia, valorant diferents potencials donants perquè puguin ser donants efectius de teixits. I així col·laborar amb tota aquesta xarxa que estem intentant muntar per poder donar abast a totes les demandes de teixits que tenim diàriament. Sí, la veritat és que l'opció de teixits és una cosa que la gent no coneix. L'opció de donar està molt coneguda, l'opció de donar òrgans, però en el moment que arribes a la mort pots arribar a donar teixits que són només les còrnies, com ha dit el Xavier. Podrien ser la pell, els ossos, vàlvules, vasos, coses que poden ajudar a una persona, podries ajudar potencialment inclús a 100 persones. La idea és que ho tinguem en ment, que sapiguem que existeix aquesta opció. Hi ha algunes contraindicacions, per això de part els metges ens dediquem a mirar que estigui tot bé i que una persona tingui aquesta opció i pensa-t'ho. I si ho vols fer, només ho has de dir a la família. No cal tenir carnet, no cal res, només dir-li a qui coneix, als teus amics o així, que vols ser donant, i aquí estem per ajudar a qui podem.